L'Arxiu del So i de la Imatge custodia autèntiques joies audiovisuals. Ara el Museu Esbaluart recupera part del llegat històric relacionat amb l'art i els artistes i l'inclou en una sèrie de podcasts. Joan Miró és el protagonista del primer capítol. Tenía solo lo mejor de los niños, esa mirada confiada. Parla d'ell Xillida, gran amic, però també el mateix Miró, en una entrevista concedida a Ràdio Popular el 1981. ¿Qué tiene de niño Joan Miró? Hombre, no sé si tengo de niño. Quizá es que no estoy deformado. Creo que el poder rebobinar en el tiempo y escuchar archivos, en muchos casos que serán inéditos, pues es un autèntic lujo. D'aquesta manera, la història de l'art contemporani, de la cultura i dels artistes de Mallorca tornaran a poder-se escoltar. A més de la recerca de material històric, cada episodi posa la mirada en una peça de la col·lecció del museu i reprodueix una conversa amb alguna persona relacionada amb el món de l'art. La mayor búsqueda es la de conectar, ¿no? Conectar con una historia, ¿no? Para poder hablar de cosas que pasaron y de cosas que siguen pasando. Cada 15 dies, un nou capítol. Els dos primers ja es poden escoltar a les plataformes de podcast.